Matrix. Matrix, un programa per descobrir les últimes tendències tecnològiques i totes les novetats en xarxes socials i aplicacions informàtiques. Matrix, amb David Gené. Què tal? Com esteu? Us heu preguntat mai com s'ho fa Google per respondre tan ràpidament cada cop que li fem alguna consulta? Tant si busquem un restaurant com si necessitem algun servei, sempre acudim al buscador de buscadors per trobar resposta. I anant una mica més enllà, què fa que una web surti a la primera pàgina o a la 12a? És veritat que pagant amb Google també Sant Pere canta? Com funcionen els anuncis en el buscador? Avui parlarem de la cara oculta de Google i intentarem conèixer una mica millor com funciona. Ho farem amb un expert que fa anys que s'hi bralla i que ens explicarà, espero, què hem de fer per atreure el màxim de gent a la nostra pàgina web. Us convido a relaxar-vos i venir de viatge a Matrix amb mi durant els propers 25 minuts. Em dic David Gené, benvinguts a Ràdio Lot, benvinguts a Matrix. Matrix, amb David Gené. Volcanic Internet, desenvolupament de webs, aplicacions mòbils i assessorament a professionals i empreses. Volcanic Internet a Olot. Visita volcanicinternet.com. Volcanic Internet patrocina Matrix. Com us dèiem, avui intentarem entendre molt millor tot això del posicionament, el màrqueting online i tot això que sembla l'autèntica bruixeria del segle XXI. Ens acompanya l'Aleix Cavalleria, de l'agència de màrqueting online 9 de 10, ubicada a Sant Joan de les Abadesses i que ja fa uns quants anys que ajuda a empreses a posicionar-se a la xarxa. Aleix, què tal? Com estem? Bones, David. Molt bé. I gràcies per convidar-me i tractar-me d'expert. Tot sigui dit. Bé, ja he dit que aviam si ens explicaràs algun secret inconfessable o alguna d'aquests trucs que té Google per posicionar millor o pitjor les pàgines. I bé, explica'ns per començar una mica què feu a 9 de 10, què és això d'una agència de màrqueting online? Sí, mira, molt senzill. Nosaltres el que fem és treballar normalment amb webs que ja existeixen i fer, com bé deies, que aquestes webs arribin a l'usuari o al consumidor final de manera que les trobin i en puguin fer ús. Això va néixer d'una necessitat que hi havia al mercat sobre aquest tema. Jo inconscientment portava temps dedicant-m'hi sense saber exactament que m'estava dedicant a aquesta branca concreta del sector, diem. I quan em van començar a arribar clients i tal, vaig decidir instal·lar-me pel meu compte. Com et deia, nosaltres ens dediquem principalment a dues àrees, el que seria el SEO, que és el posicionament orgànic, el posicionament natural, o el posicionament que no s'ha de pagar. I, per una altra banda, el SEM, que és el posicionament de pagament, el cost per clic, que serien els anuncis, els clàssics anuncis de Google. A més, també oferim serveis de xarxes socials, de gestió de xarxes socials, de creació de continguts, traducció, analítica web, etc. Una mica llarg de serveis complementaris. Explica'ns, un cop tenim una web feta, la publiquem, estem molt contents perquè ha quedat molt bonica, als nostres amics els agrada molt. Com es fa perquè aquesta web es publiqui a Google, és a dir, que comenci a aparèixer els resultats de la cerca i el més important, què ha de passar perquè aquesta web surti el més amunt possible amb aquelles paraules que són rellevants pel nostre negoci? Sí, que al final és el més important. A veure, això em va molt bé l'exemple que poses, no? Tu tens una web molt maca, que te l'ha fet una empresa que hi entén molt de disseny, i no t'arriba tràfic i, per tant, no t'arriben clients. Això és el mateix. Jo, quan vaig a reunions comercials, sempre poso el mateix exemple, no? Això és com si tu organitzes algun tipus d'activitat, per exemple, un concert, algun espectacle, i et fa el disseny del cartell una persona, un gran dissenyador, no? Mariscal mateix. I tu dius, hòstia, tinc un cartell el millor de tots. Però clar, si després aquest cartell no el penges,
no vindrà ningú al teu espectacle, per més maco i més bonic que sigui el cartell que tu has fet. A nivell web passa el mateix. Tu pots tenir la millor web de totes, la més ben dissenyada i la més usable pels usuaris, que si aquesta web Google no te la reconeix i, per tant, no te la posiciona, no tindrà doncs, els impactes que tu busques. Perquè això passi, és un tema que no és del tot senzill, perquè depèn de moltes variables i molts factors que depenen de Google. Google no oblidem que és una empresa privada, per tant, totes aquestes variables i factors estan sotmesos a canvis segons el seu criteri. No acostumen a fer canvis molt bruscos, però sí que quan comencem a posicionar una web haurem de tenir en compte que estem treballant per Google, que per tant qualsevol canvi ens pot afectar el nostre posicionament. Perquè la web funcioni i posicioni correctament de manera natural, sense pagar, o sigui, sense anuncis, és important que estigui ben dissenyada, evidentment, a nivell de programació estigui correcta, o sigui, carregui ràpid, carregui bé, el servidor funcioni, doni resposta, a nivell usable sigui correcte, es visualitzi correctament també a nivell de mòbil. Totes aquestes consideracions tècniques són molt importants. Després entraria a la part de contingut. És important que una web tingui bon contingut, tingui un contingut de qualitat, que Google el reconegui com a contingut de qualitat. Això no vol dir ni que n'hi hagi molt ni que n'hi hagi molt poc, sinó que hi hagi una mesura justa i necessària per explicar el que tu estàs venent. I dintre d'aquest contingut és important també treballar-hi el que vindrien a ser les paraules clau que millor defineixen el teu negoci. Aquestes paraules clau no tenen per què ser una sola paraula, sinó que pot ser una expressió o una petita descripció de la teva pàgina. Pensem que Google ha anat evolucionant. Fa 10 anys posicionava per paraules clau i tu havies de posar les paraules clau exactes i intentar-les introduir dintre del text. Ara mateix Google ja coneix com funcionen els usuaris, coneix com funciona el sector i ja no funciona tant per les paraules clau exactes, sinó que funciona per sinònims, per tipus de búsqueda, etc. Tot i això, és important treballar aquestes paraules dintre dels continguts. Fet això, això s'ha de fer amb totes les pàgines de la teva web, no només la pàgina principal, sinó que vindria a ser les pàgines de servei, la típica pàgina de qui som, contacte, preguntes freqüents, totes les pàgines que puguin tenir una web han d'estar optimitzades SEO. A més, hi ha una part que és la part més darrere la web, que no és visible, que seria tot el tema de metadades que es diuen, que és informació que nosaltres donem a Google sobre la web. O sigui, el títol i la descripció habitualment, que és el títol de la pàgina, sobre què tracta, i una descripció breu de què tracta la pàgina. A més, aquí s'hi barrejarien optimització d'imatges, el tema dels rich snippets, que són fragments de codi per donar encara més informació a Google. Paral·lelament també pots treballar el que es diu Google My Business, o l'antic Google Maps, el qual complementa la teva pàgina. Totes aquestes accions, que són un matxembrat d'accions que es fan a diferents llocs diferents, són les que faran que la nostra pàgina vagi escalant posicions. Això no deixa de ser com una carrera, com una cursa. Nosaltres ho farem per una web, però la competència també ho estarà fent i les altres webs ho estaran fent. O sigui, totes ho estaran fent. Que nosaltres anem primers dependrà de que siguem els que ho fem millor, que ho estiguem fent millor amb tots els punts que t'he dit fins ara. O sigui, no només amb el tema de contingut o el tema de metadata, sinó amb tots els punts hem d'intentar ser els millors. D'aquesta manera anirem escalant posicions fins, si Déu vol, arribar a la primera posició. A més, ja per acabar, hi ha un punt molt important a nivell de SEO, de posicionament orgànic, que és el tràfic que tingui una pàgina web. Una pàgina web, com més tràfic té, millor ens posicionarà. Per això, si us heu fixat, quan fas una búsqueda a Google, normalment et surten a la Wikipedia, al Facebook i diferents diaris d'informació. Per què surten primers? D'entrada, perquè tenen un SEO ben treballat, però també perquè tenen molt volum de tràfic. Per tant, Google sap que una pàgina que té tant de tràfic ha de ser rellevant per l'usuari. Per tant, els acostuma a posar en primeres posicions. O sigui que són, com et deia, David, un cúmul de factors que s'han de tenir en compte a l'hora de posicionar una pàgina. I tot això que explicaves, que Déu-n'hi-do, jo he anat prenent apunts i tenim deures. Quan hem de sortir a una web hem de fer aquest checklist. Hi ha feina. Tot això, més o menys, en quant de temps? És a dir, posem-nos que fem les coses ben fetes i que complim amb tots aquests estàndards tan tècnics, de disseny, de contingut, de rendiment, que la web carregui ràpid, tot això. I quan triga una web a adquirir el seu posicionament, podríem dir, definitiu? És a dir, des del dia que
que Google... la web, no? Sí. Fins que més o menys s'estabilitza, quin temps pot passar? Clar, això és... si ojalà jo et pogués donar, tant de bo jo et pogués donar una resposta de dir, mira, tants mesos, i ja està. Però no és exactament així, perquè una web no arribarà mai al punt de dir, vale, ja s'ha estabilitzat, ja estem en primera posició, ja no cal que fem res més. No, perquè sempre s'haurà d'anar fent modificacions i petits canvis i fer un seguiment de com està avançant el posicionament. Però el que et deia al principi de tot, Google va canviant els seus algoritmes, va canviant les seves maneres de treballar, de manera que pot donar-se el cas que tu estiguis en primera posició, Google faci un seguit de canvis i baixis a la tercera, a la quarta o a la sisena pàgina. Pot passar això. Per tant, sempre hem d'estar al darrere per anar-nos posant al dia i anar treballant amb el que Google demana. Tot i això, per donar una resposta a la teva pregunta, es diu, i més o menys les mètriques ens avalen, que un posicionament orgànic pot tardar fins a 6 mesos en donar efecte. Això què vol dir? Que nosaltres llancem la web avui, fins d'aquí 6 mesos, pot ser que encara no apareguem els resultats o apareguem molt enrere. Per què? Perquè això no deixa de ser com enviar una sol·licitud. Això, al final, és burocràcia. Si tu envies una sol·licitud a Google, perquè ens entenguem, no? Si aquesta sol·licitud fos un paper, tu envies aquest document a Google. Google què fa? Diu, vale, el posaré aquí a la pila de sol·licituds que tinc, que són totes aquestes. Què vol dir? Que totes les pàgines que estan treballant el SEO han enviat la seva sol·licitud. Per tant, Google les va revisant. Quan arribi la nostra, dirà, vale, ens pujarà. Això nosaltres podem forçar-ho perquè vagi un pèl més ràpid. Com? Enviant més sol·licituds. En comptes d'enviar-ne només una, doncs cada cop que es facin uns canvis, avisar Google que s'han fet aquests canvis. I així Google rebrà més inputs nostres, de manera que és possible accelerar aquest temps. Penseu això, que aquests 6 mesos que comento és més o menys el que tarda Google en revisar tot internet, bàsicament. Per tant, segur que en 6 mesos, en un moment o altre, ha passat per la nostra web. Això són les aranyes, els bots de Google que revisen tota la infraestructura d'internet, etc. De manera que podem tenir sort i penjar una web avui i que en pocs dies aquesta ja Google s'hagi revisat i estiguem en primeres posicions o estiguem ben posicionats. Però pot donar-se el cas que això no passi i que, per tant, estiguem més enrere o molt avall i costi molt pujar. Això, ja et dic, no et puc donar una resposta exacta perquè varia molt segons la web, segons la sort que puguis tenir. Anem pels clàssics mites al voltant de Google. Mite número 1. Segur que el que hi ha de tot està pagant per sortir al primer. Què ens pots dir? O sigui, segur que no està pagant a Google, això ja t'ho dic. Segur que sí que està pagant a una empresa perquè li faci, això també. Però pagar a Google per aparèixer primer, no. Això, la resposta curta és que no es fa. Es paga per anuncis, que suposo que després en parlarem, però per posicionament orgànic, que són els resultats que no són de pagament, no tens cap opció, diguem, de pagar a Google per posicionar-te millor. Mite número 2. Si cada vegada que faig una cerca clico a la meva web, ajudaré a fer-la pujar? Aquesta també és bona. No, tampoc, perquè Google, com he dit abans, és una intel·ligència artificial, sabrà que ets tu. O sigui, ja sigui per les teves cookies, per al teu Google Chrome que estaràs loguejat, per molts motius diferents, Google sabrà que ets tu el que estàs fent clic a la teva web. Si entressis un cop l'any i fessis un clic, no passaria res. Si cada dia entres 25 vegades i fas clic, Google ho sabrà i fins i tot pot ser que això et doni la volta i que t'acabi penalitzant. Mite número 3. Per què jo faig una cerca i la web de la meva empresa surt a la primera pàgina i, en canvi, el meu cunyat fa la mateixa cerca i la web de la meva empresa no li surt a la primera pàgina? Aquesta és per experiència, aquesta és de les més complicades de respondre de cara al client, perquè efectivament és així com comentes. Depèn molt. La primera pregunta seria, el teu cunyat està a la mateixa ubicació que tu? Perquè, clar, si tu estàs fent la búsqueda des d'Olot, és normal que la teva empresa, si està a Olot, aparegui en primera posició. Si el teu cunyat està fent la búsqueda des de qualsevol altre punt de Catalunya o Espanya, o ja no dic del món, evidentment els resultats que li sortiran seran uns altres, perquè Google té en compte l'ubicació.
Què més té en compte Google? Té en compte també l'històric de búsquedes. Si tu, David, busques la teva empresa, Google sap que és la teva empresa. Per tant, et posa a dalt de tot. El teu cunyat no sap que és la seva empresa, per tant, li mostrarà els resultats que Google cregui que s'adeqüen més al que ell està buscant. Per tant, els resultats varien en funció de l'ubicació, de l'històric de búsquedes, també de l'històric de consultes que has fet a altres webs, del teu rastre digital que vas deixant quan navegues, no? Això afecta els resultats que Google et mostrarà a cada usuari. És per això que en una mateixa búsqueda el resultat no és el mateix amb un ordinador o amb l'altre. I en aquest cas que explicàvem, que jo veig uns resultats i el meu cunyat en veu uns altres, la realitat s'assembla més al que veig jo o al que veu el meu cunyat? És a dir, si vull veure Google com ho veurà la majoria de la gent, és a dir, no com ho veig jo, sinó com ho veurà la majoria de gent, puc fer-ho d'alguna manera? Tinc alguna possibilitat de veure realment en quin posicionament està la meva web? Sí, responent a la teva primera pregunta, segurament serà més fidedigna la versió del teu cunyat, perquè la teva, com et deia, estarà prostituïda, entre cometes, per les teves búsquedes anteriors i per les teves, per el teu rastre digital, mentre que el teu cunyat, en principi, no. Si tu vols veure realment en quin posicionament està la teva web, és senzill de fer. Tu el que pots fer és, obres una ventana d'incògnito de Google Chrome o Firefox o qualsevol navegador avui en dia té ventana d'incògnito i fas una búsqueda. I això s'aproximarà molt més als resultats finals. Tot i això, tot i que faci servir la ventana d'incògnito, no és del tot real, perquè Google segueix identificant, per exemple, l'IP des del que et connectes, que sembla que és la mateixa, o tot de característiques que seguirà tinguent en compte, però igualment el resultat serà més fiable. Si volguessis tenir un resultat fiable del tot, te'n vas a un cibercafè, si encara existeixen, navegues en ventana d'incògnito sense estar loguejat amb el Google Chrome ni absolutament res i fas una búsqueda. I allà sí que més o menys podries tenir una versió més fidedigna del que està passant. Els resultats de cerca amb un ordinador són idèntics si busco des del mòbil? No, tampoc. Tampoc són idèntics, són molt similars, això és veritat, no hi ha grans diferències, però no són idèntics. Exemple ràpid, en ordinador potser està molt ben posicionada una pàgina que la seva versió de mòbil no es veu correctament, no es visualitza correctament, pel motiu que sigui. Doncs en ordinador es mostrarà aquesta pàgina i en mòbil no es mostrarà aquesta perquè Google sap que és una pàgina que no està optimitzada per dispositius mòbils, de manera que no ens la mostrarà en primer lloc. Avui en dia, però, com bé saps tu, David, les webs ja es treballen perquè es visualitzin correctament en ordinador i en mòbil, de manera que aquesta diferència existeix menys. Tot i això, des de les pròpies eines de Google, quan fem anàlisi d'una pàgina web, ens mostra sempre les dues variables, versió ordinador i versió mòbil, perquè pot ser que la teva web tingui algun problema amb mòbil que no tingui la versió d'ordinador i viceversa, de manera que els resultats no seran els mateixos. També dependrà del que estiguis buscant, Vull dir, hi ha búsquedes que tenen més predisposició per ordinador, per tant, Google li dona més pes, i n'hi ha d'altres que tenen més predisposició per mòbil, per tant, Google li dona més pes, també. Parlant de mòbils, imaginem-nos que jo no tinc una web de l'empresa, sinó que hem fet una aplicació mòbil. Funcionen igual les botigues de l'Apple Store o de Google Play a nivell de posicionament? És a dir, si tinc una aplicació mòbil i vull que surti a dalt de tot amb segons quines cerques, és igual o cadascun és un món? A veure, hi ha punts en comú. En aquest cas, el posicionament, si no recordo malament, es diu posicionament ASO. No sé si ho tens present. És similar. Tot curiós. És un funcionament similar, Tu en una aplicació també li has de donar un seguit de detalls, com són, òbviament, el títol de l'aplicació, més un seguit de detalls relacionats amb l'aplicació, de manera que quan algú busca temàtica similar a l'aplicació que tu tens i que tu has donat d'informació, pots aparèixer tu. Tot i això, ja et dic que segurament en aquest cas és possible que tinguis més detalls tu que jo. Crec que, per exemple, a Apple Store sí que pots arribar a certs acords per que se't patrocinin de certa manera l'aplicació durant uns dies o durant uns mesos, igual que també per nombre de descàrregues. Si la teva aplicació
té un boom i té moltíssimes descàrregues, també apareixeràs com promocionat al front de l'Apple Store o de Google Play. Tornant a Google, aquell cunyat que parlàvem abans m'ha dit pot fer trampes. I jo he buscat una mica a Google i he trobat dos conceptes que són Black Hat SEO i White Hat SEO, que serien, en català seria SEO, SEO és aquesta tècnica de posicionar webs, SEO de barret negre i SEO de barret blanc. Què és això, eix dels barrets? Explica'ns. El barret blanc, diem, seria el SEO correcte, el SEO estàndard, el SEO que s'acostuma a treballar, que seria el que podem treballar, el que volem treballar qualsevol. El Black Hat SEO sí que seria fer trampes directament. El que passa és que aquí tens el risc de que t'enganxin. I si t'enganxen, el que farà Google serà fer-te perdre tot el posicionament que has tingut fins a aquest moment, o sigui, penalitzar-te i tirar-te baix de tot. Trampes poden ser des de compra d'enllaços de manera massiva, el que vindria a ser el link building, que link building es pot fer link building de pagament, però si fas un link building massiu, això Google no ho considera una tàctica correcta a nivell de SEO, igual que les tàctiques que es feien abans. Digue'm. El concepte de link building, explicat com... Sí, molt senzill. Són enllaços que apunten a la teva web. O sigui, quan tu, per exemple, estàs llegint La Vanguardia i parlen d'una empresa concreta, te la marquen allò subratllada, que vol dir que hi pots clicar. Això és un enllaç cap a la teva pàgina. Aquest enllaç té un valor a nivell SEO per la teva web, perquè representa que està donant valor a la teva web. Això hi ha enllaços naturals, que són els que s'aconsegueixen de manera natural, hi haurien enllaços socials o hi haurien enllaços de pagament, que Google ja sap que existeixen, no està en contra, perquè no tenen el mateix pes, però es poden fer servir. Si tu abuses d'aquest tipus d'enllaços de pagament així fraudulents, entre cometes, Google ho detectarà i et pot penalitzar, com deia. També fer trampes en temes de servidors, en temes de URLs, o sigui, crear-te, per exemple, tu mateix una xarxa de dominis web que t'apuntin tots a una pàgina principal i després fer link building de manera fraudulenta cap a aquestes pàgines que alhora apunten a la teva pàgina. Vull dir, si fas servir un servei així una mica intrincat d'enllaços, per exemple, Google et pot penalitzar si se n'adona, que partint de la base que se n'adonarà. També hi hauria de fer trampes en temes de servidor per aconseguir més velocitat i més rapidesa, que tot i que és una que Google està a favor, depèn de com ho facis, tampoc és el que a Google li agrada i, per tant, també et penalitza. Per tant, vindria a ser, sí que serien trampes, com diu el teu cunyat, però no es recomanen perquè és molt i molt probable que Google t'acabi enganxant més ràpid que tard. Dins del que són aquestes trampes, entraria també aquest concepte, podríem dir, de ramaderia digital, que és el que anys enrere es coneixia com a granges d'enllaços? Aquest és el tema. Avui en dia segueixen havent-hi pàgines que fan temes d'enllaços. El que passa és que hi han donat la volta perquè siguin, com tu dius, granges d'enllaços que tinguin cert valor. Per exemple, un directori. Si tu crees un directori d'empreses, tu tindràs una pàgina amb molts enllaços, moltíssims enllaços. Però Google ja sabrà que es tracta d'un directori i que, per tant, la teva finalitat és tenir enllaços. Per tant, no t'acabarà donant tampoc molt de valor als enllaços que procedeixin d'aquestes granges d'enllaços. Igual que allò que es feia abans d'intercanviar-se enllaços entre diferents pàgines i tal, i després al lateral dels blogs tenia allò típic de webs amigues, no? I tenies diversos enllaços i ells feien el mateix. Això encara es pot fer, si no n'abuses i n'hi ha pocs, no és penalitzable. Si simplement et dediques a fer una pàgina amb enllaços i a vendre enllaços després a nivell SEO, entraria dintre de les trampes, diguem. També recordo amb molt de carinyo, dins de les trampes, l'època dels textos invisibles. És a dir, que si el fons de la pàgina web era de color blanc, posar-hi text de color blanc, de manera que l'usuari no el veia, però en canvi Google sí que el llegia. Jo crec que això diria que ja està penalitzat. Sí, també ha passat a la història. O sigui, Google és cert que et revisa la web amb codi, si no la veu
com la veiem nosaltres, sinó que la revisa via codi, i per això fa uns anys es podia fer, no? Perquè el codi, aquest text, efectivament apareixia. I és més, a més s'aprofitava aquest text que comentes per posar, doncs, un llistat de paraules clau eternes, perquè així es posicionaves per aquelles paraules. Ara això no es pot fer, ni posar un llistat etern de paraules clau, perquè no tindran relació amb la teva pàgina, per tant, Google ho sabrà i t'ho penalitzarà, perquè n'estàs fent un abús, i això del text, doncs, és el que comentàvem abans. Google és una intel·ligència artificial, d'acord que mira la web via codi, però ja ha desenvolupat la suficient intel·ligència com per saber si aquell text l'estàs amagant o l'estàs utilitzant de manera fraudulenta. De fet, el Google Search Console, que és l'eina que ens serveix per analitzar una mica com està una pàgina des dels ulls de Google, ens informa si dos botons estan massa junts, si la tipografia és massa petita, si hi ha textos que queden sobreposats i no es llegeixen bé, o sigui que està afinant i acurant molt. Per tant, és impensable a hores d'ara ja fer aquesta tàctica de posar textos amagats perquè Google els llegeixi i l'usuari no els vegi. Val, és a dir, ara això que comentaves d'aquesta eina per webmasters, per poder, podríem dir, auditar el posicionament o el contingut d'una web, si és amigable o no per Google. Google ja et fa de doctor del teu propi posicionament i et diu els símptomes que pot tenir la teva web. Em queda bastant clar tot això que explicaves, crec que he pres bona nota. El que passa és que ho veig molt llarg, veig que és un procés molt llarg. Imaginem-se que tinc molta pressa i que necessito sortir a dalt de tot el més ràpidament possible. Has comentat abans que això es pot fer mitjançant els anuncis. Com puc fer-ho? Com funcionen aquests anuncis a Google? És molt car, barato? No és tan car com tu t'hi vulguis gastar. Vull dir, no necessites un pressupost molt elevat per començar, pots gastar-te el que tu vulguis. Per tant, a nivell econòmic no és el problema. La gran diferència entre el posicionament orgànic que parlàvem abans i el de pagament és que l'orgànic es treballa i es va treballant per mantenir una constància i perquè el web estigui en primera posició i seguir lluitant, tal i qual, mentre que el de pagament tu avui pagues i demà estàs a dalt de tot o en els primers llocs dels resultats. Això sí, al costat del resultat t'apareixerà un petit text que posarà anuncio perquè tothom sàpiga que allò és un anunci. Que, de fet, això ve d'una sentència que hi va haver, que recordar, perquè no s'informava del que eren anuncis i el que no. Ara estan obligats a informar-ho i a fer-ho completament visible. Per tant, els anuncis es diferencien dels resultats orgànics. Tot i això, els anuncis tenen valor? Sí, tenen valor, perquè Google té un control molt estricte del que tu anuncies, de manera que si tu estàs buscant comprar zapatilles deporte i t'apareix un anunci, segurament aquest anunci té a veure amb el que tu estàs buscant i és el que a tu t'interessa. Per tant, abans d'entrar en aquest tema, deixa'm dir als oients que es fiïn completament dels anuncis que apareixen a Google, perquè no són anuncis maliciosos, ni són fraudulents, ni tenen cap tipus de trampa. Són anuncis que han passat un control de qualitat per part de Google i estan dirigint a l'usuari a la pàgina que realment li interessa. Per tant, confiança cega amb el tema d'anuncis. Podríem dir que aquesta via, aquesta monetització del fet de sortir a dalt de tot, d'ensenyar un resultat a dalt de tot, encara que sigui amb aquesta etiqueta d'anunci, que ens permet diferenciar que és la font d'aquests ingressos ingents que té Google i que la fa una de les companyies més grans del planeta. Sí. Per buscar no paguem els usuaris. Per fer servir el Gmail no paguem. És la publicitat el que permet a Google ingressar. Sí. És la publicitat. Crec que, no sé si aquest any o l'any passat, vaig llegir en algun lloc que pràcticament un 85% de la facturació de Google venia del Google AdWords, que serien... Google AdWords és l'eina que gestiona els anuncis. Per tant, podem dir que entre un 80 i un 85% de la facturació anual de Google ve dels anuncis. Quan faig algunes cerques, abans deies, per exemple, si busco unes sabates o una camisa, a vegades em surt a dalt de tot una sèrie de productes que puc clicar i anar a comprar directament. Això és posicionament orgànic? Això és anuncis? Què és exactament això?
Això ara mateix són les dues coses. Això és el que es coneix com a Google Shopping i Google Shopping no deixa de ser doncs, una manera de mostrar-te els productes concrets perquè tu no faci falta ni que passis per tots els processos de compra d'una pàgina, sinó que ja et porten directament a la pàgina de compra d'aquell producte. Tu t'apareixen això, les tapadilles de deporte que comentàvem, amb el preu. Hosti, m'interessen. Cliques i ja vas directament a la pàgina d'aquestes sabates amb el preu concret perquè tu puguis comprar estalviant-te doncs, tots els passos. Això, deixa'm tirar una mica enrere, no? Dintre de Google, dintre dels anuncis de Google, hi ha tot un ecosistema, l'ecosistema Google, que permet molts tipus d'anuncis. Per una banda, els de text que parlàvem, que són els que apareixen al resultat. Després hi haurien els anuncis de shopping, que són aquests que apareix el producte amb una breu descripció i el títol, que aquests són per e-commerce, per anunciar productes. Hi haurien anuncis gràfics o de display, que són anuncis, doncs, com el nom indica, gràfics que apareixen a pàgines web que tinguin activat que puguin aparèixer anuncis, i també tindríem els anuncis de vídeo, que són els anuncis de YouTube, per exemple. Val. Un bon apunt, aquest YouTube, perquè segurament és una de les xarxes socials que té millors dades de creixement, que actualment presenta millor salut. Formaria part d'aquestes noves plataformes o d'aquests nous suports publicitaris. Tenim altres tipus d'aparell, com poden ser els altaveus intel·ligents. Per exemple, si jo faig una cerca amb l'assistent de veu de Google o en altres casos, Amazon, etc., o el propi d'Apple, cap a on creus que va tot això? Creus que també ens posaran anuncis, que seran cerques orgàniques o com ho veus, això? Jo crec que acabarem tinguent anuncis a tot arreu, perquè al final és la manera més fàcil i ràpida de tenir ingressos. O sigui, hi ha altres maneres, no? Hi ha tipus afiliacions per hores venudes, o publicitat de continguts, o sigui, hi ha altres fonts d'ingressos, que el que passa que requereixen una feina i un treball per part de l'empresa molt més gran. Els anuncis, al final, és senzill. Intentes que siguin el mínim d'intrusius possibles i la gent s'hi ha acostumat. La gent s'ha acostumat als anuncis de Google, la gent que no paga una subscripció a Spotify s'ha acostumat als anuncis de Spotify, a YouTube s'ha acostumat als anuncis de YouTube, a Twitch cada X et posen anuncis d'1 minut o 2 minuts i també t'hi has acostumat, perquè això ve de fa molts anys, no? Ja de televisió, de ràdio, dels anuncis de la premsa. O sigui, estem acostumats, diguem, a veure anuncis i no ens molesten. És més, els anuncis aquests que estem parlant són molt poc intrusius si els comparem amb els anuncis de la televisió, que tu pots estar mirant una pel·lícula i de cop et tallen i et foten 7 minuts de publicitat. Hòstia, això és molt intrusiu. Però ara estem en un punt que fins i tot quan vas al cine, ara no s'hi pot anar massa o mesures, no? Però abans anaves al cine i abans de la pel·lícula molts cinemes ja et posaven un carro de publicitat, per exemple, que això fa 10-12 anys no passava. Per tant, jo crec que la publicitat hi serà a tot arreu, més o menys intrusiva, però la tindrem a tot arreu. I, de fet, a modo d'exemple, jo et puc dir que a nivell d'anuncis de Google, a nivell de Google AdWords, jo puc veure d'on venen les visites i d'on s'han fet clic els anuncis, no? Fins fa 2 dies, les opcions que em donava era mòbil, tablet i ordinador, o sigui, 3. Des de fa un temps cap aquí ha aparegut un nou dispositiu que són televisors. O sigui que ja s'estan generant publicitats gràfiques i de vídeos per televisors, per la gent que mira el YouTube a la tele, per la gent que mira, doncs, això, el Twitch, com comentàvem abans. O sigui, la nostra manera de consumir ha variat i ens estem adaptant una mica com puguem. Tot i això, jo crec que la publicitat, com et deia, difícilment ens la traurem de sobre en un curt plaç. Això segur. Si més no, sense pagar, suposo. Exacte. No m'agradaria acabar, estem ja en la recta final. Entenc que una empresa que fa la seva web, fa la seva aplicació mòbil o té qualsevol plataforma a la xarxa, una de les vies per atacar aquest tema del posicionament i poder situar-se el més amunt possible és parlar amb una empresa o professionals que s'hi dediquin, com seria el teu cas i el cas de 9 de 10. Però imaginem algú més autodidacta, algú que digui jo vull aprendre més sobre aquest tema, jo vull fins i tot acabar dedicant-m'hi. Què li recomanaries que llegeixi, que estudiï, que miri? On pot anar a aprendre sobre posicionament, sobre marketing, etc.?
A veure, sobre aquí hi haurien dos branques, diguem. Per una banda, el tema de la publicitat, o que seria els anuncis SEM, Search Engine Marketing, que aquests trobareu molts cursos, fins i tot gratuïts a internet, de diferents escoles que en fan, i l'avantatge aquí és que també hi ha formacions de Google. O sigui, dintre del que és el Google Academy, que crec que ja han canviat el nom, però buscant Google Academy hi accedireu igual, tindreu doncs, un seguit de manuals, uns exàmens, etc per treballar el que és els anuncis, el tema d'anuncis. Pel SEO és un pèl més complicat, perquè Google no ofereix una formació exclusiva de SEO, per tant, has de fer una mica en prova i error. Sí que hi ha cursos, hi ha diferents cursos d'això, de diferents escoles, de diferents organismes, entitats que fan cursos de SEO. Tot i això, al final, el millor és anar provant. Si tens una web, ves provant pel teu compte i busca tota la informació que necessitis. A Google mateix, òbviament, no? I trobaràs entre blogs, especialistes que parlen, en foros, això, amb algun curs breu, podràs trobar tota aquesta informació. Jo, avui per avui, personalment, no recomano que algú busqui una gran formació sobre això. O sigui, no busquis un màster, perquè el màster que puguis trobar no serà complet i caducarà molt ràpid, perquè aquests són temes que molt ràpid caduquen, i per suposat, tema de carreres universitàries o graus superiors, ara per ara no n'hi ha enfocats només a SEO. I suposo que en gran part és per això que et deia, perquè són temes molt caducs i que molt ràpid canvien de forma de treballar i, per tant, és difícil estar al dia. El millor, i el que he fet jo en el meu cas, és anar fent formació constant. Quan necessites alguna cosa, et busques el curs específic, el fas, ho aprens a fer, ho poses en pràctica i vas millorant a poc i veient els resultats. És avui per avui la millor manera que hi ha i paciència, sobretot paciència per això que us deia. Són temes que a mesura que vas entrant-hi vas descobrint tot un món de possibilitats que necessites conèixer, per tant, hauràs d'anar-te formant amb molts petites dosis. Doncs prenem nota de tots aquests consells i ja sabeu, si voleu aprendre més sobre el que és el posicionament o fins i tot començar una carrera dins d'aquest sector, que sens dubte és un ofici amb molt de futur, com haureu pogut descobrir gràcies al Matrix d'avui, doncs tot això que ens ha explicat l'Aleix, espero que hagueu pres bona nota. Aleix, moltíssimes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres i molta sort. Moltes gràcies a tu, David, per haver-me convidat. El nostre episodi d'avui s'acaba aquí. Han estat 25 minuts de viatge a Matrix de la mà de l'Aleix Cavalleria, que ens ha explicat uns quants secrets de com funciona Google i per què és una empresa tan i tan poderosa. Us recordem també que podeu contactar amb nosaltres a l'adreça del programa matrix@volcanic.cat i que podeu escoltar els anteriors episodis des del servei de ràdio a la carta de la web de Radio Lot, radiolot.cat, i des dels directoris més populars de podcast, Spotify, Apple, Google Podcast, iVoox, etc. Fins aquí el segon Matrix de la segona temporada. Un agraïment per l'Almudena, que ha col·laborat en la producció del programa, i també als companys de Radio Lot per acabar de fer la màgia necessària per fer-lo sortir en antena. Recordeu que ja queda menys pel pròxim Matrix amb nous personatges i noves històries del món connectat en el que vivim. Però avui desconnectem. Matrix, t'avancem el que vindrà.